Tokio. Vaya, vaya, uas. I res, vaig fer una residència molt bona, que m'havia vist a casa, m'havia vist fotos meves a casa d'un col·lega. Sí. No t'ho conec. De què era, clar? De... he vist en foto. És bon amic mío, no? Uau. Fa pal, fa pal. Molt de pal. Ja no saps ja tot el que va, saps? The Caribbean Disco Show.